Bueno, jo crec que el Partit Socialista sempre, que tant al PSC com al PSOE li encanta la incertidumbre, no? I la incertesa. Vull dir, el president Zapatero, que si em presento o no em presento. Ara resulta que aquí l'Àngel Ros també. Jo crec que en aquest moment necessitem els ciutadans que ens donin alguna cosa clara. És a dir, quan tu vas a votar amb algú, has de saber si aquesta persona te continuarà representant o no. Jo crec que és el mínim. Nosaltres crec que necessitem un alcalde en exclusiva. Necessitem un alcalde que estigui aquí i a Barcelona, perquè l'alcalde de Lleida és diferent d'un diputat. Un diputat per Lleida que està a Barcelona treballa per Lleida, ¿vale? Però un alcalde que està a Lleida, la seva prioritat té que ser els lleidatans. Un representant del PSC a Barcelona, la seva prioritat no han de ser els lleidatans. Han de ser tots els catalans, perquè si no, èticament no seria just. O sigui que el moment que ell sigui un dirigent del PSC, el seu grup al qual té que ajudar i ha de ser neutral, llavors ja no pot ser una persona, perquè no és un diputat per Lleida, és un càrrec polític. En aquell moment què passarà? Passarà que no podrà donar-nos més a nosaltres que als demés. I nosaltres necessitem gent que lluiti pel territori, perquè el centralisme de Barcelona-Lleida ens fa molt mal. I tu estàs parlant d'una visió estratègica, però per a mi Catalunya és Lleida. Escolta, no cap Lleida, deixa'm acabar, que jo t'he deixat acabar. I Lleida és el més important, i jo crec que un dels problemes greus que tenim a Lleida és el centralisme de Barcelona, perquè el centralisme, contra més a prop ho tens, pitjor. Nos ha passat moltes vegades, nos va passar amb la facultat de veterinària, se'n va anar allà, fa poc amb un màster d'agrònoms, també se'ns va anar allà, se'ns volien emportar l'aigua, és a dir, nosaltres necessitem algú que lluiti per Lleida des de Lleida. Imma, ha quedat clara la postura, queda un minut, per tant reparteixin el temps com puguin. Doncs només una cosa per dir, arran del que està apuntant la Imma. Home, hi haurà gent que mirarà més a les properes eleccions municipals qui va de número 2 que qui va de número 1, amb la línia aquesta, de dir, no és el mateix el número 2, que segurament pot quedar després al front de l'alcaldia, que el número 1. Tampoc té per què ser el número 2, eh? Nos podem portar una sorpresa i que després sigui el número 3, per exemple. Vull dir que això no...